Els governs no han fet res, però nosaltres no hem parat, ni ens aturarem ara. Hem picat centenars de portes, hem fet brigades massives, s'estan organitzant desenes de blocs, comunitats en lluita arreu del país que no marxaran quan se'ls acabi el contracte. Si els governs no fan els contractes indefinits, els fem nosaltres. I què ha passat també? Vam fer de la Casa Ursola un bloc indesnonable i la foto d'una Barcelona que no es deixa trepitjar ha fet la volta al món. Si els governs no aturen els lloguers de temporada, ho fem nosaltres bloc a bloc. I vam dir també al novembre, anem cap a la vaga de lloguers. I avui ens acompanyen les famílies vaguistes de Sitges, de Banyoles i de Sentmenat. Són famílies que lluiten per l'habitatge públic d'aquest país, per les cases de la classe treballadora. Si els governs no aturen la privatització de pisos protegits, ho fem nosaltres.